Hola, Diglaia i soc farmacèutic a Farmàcia Les Escoles. Jo em dic Laia i treballo també a Farmàcia Les Escoles. Parlem català tant a la farmàcia com fora d'ella. Tenim un servici de tricologia específic per al cabell. Tenim un sistema de dosificació personalitzada per a que la gent es pregui millor els medicaments. També tenim una àmplia línia de productes naturals. Si necessiteu una farmàcia de confiança, una farmàcia de casa, us esperem.